estem fets pols des de l'1 d'octubre. Sí, perquè és que no, és una venjança de l'Estat espanyol. I no. Els podien haver inhabilitat, els hi podien haver posat una multa, retirar-nos de la vida pública, però això no pot ser. No hem fet res, hem anat a votar, ens van pagar a l'1 d'octubre per anar a votar. No pot ser, no pot ser. I lo del Jordi és la vergonya majúscula per un estat que es diu democràtic, que fan un vídeo, el Pedro Sánchez i els ministres fan un vídeo dient que és una democràcia, i amb una democràcia s'empresonen dos líders que no van fer res, que jo els vaig veure aquí a la plaça Sant Jaume abans d'anar a Economia, dient que anaven a desconvocar i a calmar els ànims, i els hi cauen 9 anys, no? 9 anys de presó, vergonya d'estat. Doncs bé, el que jo crec que sentim la majoria és molta indignació i molta frustració, perquè ja no es tracta de ser independentistes, sinó que vam votar als nostres, o sigui, al govern que volíem. El govern va fer el que va dir que diria que faria quan el vam votar, i ara els hi esperen més de 10 anys de presó. I és que els vam votar i volem que ens governin. Vull dir, no, molta indignació i molta frustració. No pot ser que per posar unes urnes aquesta gent estigui tancada a la presó i maltractant-los, a més, i bé, vull dir, estem molt indignats i molta frustració. D'aquí en endavant, doncs, demostrar que no estem d'acord, que aquest país, la justícia és totalment una injustícia, i que no ens callaran, que si ens volen fer por ens farem més forts, i sempre amb la no violència i amb xarxa ciutadana direm que no estem d'acord i que se'ns estan vulnerant els nostres drets fonamentals i els de la gent que està a la presó. Ai, ai!